Guanyar diverses medalles olímpiques. Penseu que el guia i l'esquiador i el guia formen un equip. Si la medalla tant la guanya l'esquiador sec com el guia rep els mateixos honors que l'esquiador. Si ell guanya la medalla, la guanya també. En aquest cas no va poder ser en els Jocs Olímpics, per tant, tenim uns quants campionats espanyols. Has tingut algun accident? Guiant, gràcies a Déu, no, però esquiant sí que n'he tingut. Alguna rotura de lligaments i coses d'aquestes típiques de passar. T'has despertat alguna vegada i eres esquiador t'ha avançat i no sabies què fer? Que si m'ha passat alguna vegada l'esquiador? No. No. No, sí. Si te ha avanzado, verás, ¿no? Se ha puesto delante. Sí que m'ha adelantat alguna vegada, però perquè no he pogut frenar a temps. Però bueno, gràcies a Déu, competicions no. En pista i bueno. No és tan estrany. Com vas acabar fent aquest esport amb persones cegues? Doncs mira, jo portava molts anys esquiant i ja era una cosa una mica avorrida, no? Esquiar sol i tota la història. Aleshores va sortir l'oportunitat. Jo estudiava a un col·legi que estava al costat de l'ONCE, l'Organització Nacional de Cecs, a Barcelona, i va haver un moment que buscaven guies per esquiadors. Esquiadors cecs, el que deia ells les recreatives, és a dir, una persona cega que vol gaudir de la muntanya esquiar. Buscaven gent que els pogués ajudar a fer la guia per l'esquí. Vaig començar aquí, vaig anar evolucionant, vaig entrar en un equip de competició, vaig entrar en l'equip olímpic i a partir d'aquí... Però va ser una mica casual. L'ONCE buscava guies per persones cegues que volien esquiar. És molt difícil ser guia? Difícil no és, però pensa que quan estàs guiant una persona cega tu no has de pensar en la teva manera d'esquiar. O sigui, tu has de sortir d'un terreny de o sigui, has de ser un bon esquiador. I després has d'estar pendent sempre del teu esquiador cec. Difícil? No, però has de tenir certa tècnica. Però bueno, cursos per aprendre i es pot... Però segurament és una miqueta difícil perquè tu tens que passar els obstacles i després l'esquiador té que passar també i tu podries equivocar-te. Clar, el que dèiem, que fa falta molta pràctica, però sí que és veritat que si a tu et costa esquiar, que amb prou feines t'aguantes de peu a la pista, evidentment no podràs portar una persona cega a esquiar. Vull dir que el teu nivell d'esquiar ha de ser bastant més superior que la persona que la portes de darrere. Per què has escollit aquest esport? Perquè ja feia molts anys que esquiava, sempre m'ha agradat la muntanya, m'ha agradat l'esquí, m'ha agradat la neu i després va arribar l'oportunitat de fer això, de poder ajudar persones cegues a esquiar. Alguna vegada la persona a qui guiaves ha tingut un accident de s'ha caigut? Sí, caure's moltes vegades. Pensa que tu quan vas guiant veus el terreny, però ell no, ell s'ho troba. Si no s'espera, doncs pot ser que caigui. Però sí que recordo una vegada un esquiador, uns campionats d'Espanya, va tenir una caiguda greu, va perdre el coneixement, va tenir una conmoció cerebral, va anar a l'hospital i tota la història,
Gràcies, no va passar absolutament res, però sí, pot passar. Normalment, en els que vives no va passar res, Però... Quan eres petit ja volies fer de guia? Quan era petit no coneixia això del guiatge d'esquí dels cecs, però després d'estar esquiant uns anys, pensa que per ser guia has de tenir mínim 18 anys, has de ser major d'edat. Aleshores, tampoc ho coneixia, però en el moment que ho vaig conèixer sí que em va agradar. ¿T'agradaria volver a fer de guia? Sí. No a nivell de competició ja, perquè és massa estressant, però dia així de cap de setmana sí. De fet ho faig, encara. Tinc un company que és cec, que també ha sigut de l'equip, i de tant en quant un cap de setmana pugem a esquiar tots junts i encara ho faig. Alguna més? T'agradaria volver a ser esquiador? Doncs no ho he deixat mai de ser esquiador. Ho segueixo esquiant. Ho vols dir? competicions. Bueno, sí, sempre queda el gossanillo, no?, que se'n diu, però bueno. Per què deixaste l'esquí alpí? Per què vaig deixar de ser guia? Doncs perquè ja tinc 2 fills també i a vegades és complicat compaginar la vida familiar i esportiva. Penseu que quan estava a l'equip olímpic nosaltres començàvem la temporada, començàvem a esquiar al juliol i acabàvem al abril-maig. Només teníem 2 mesos després, durant tot l'any sempre estaves una setmana esquiant. Durant l'estiu als glaciars als Alps i a l'hivern als Alps o... Clar, estava molts dies fora de casa. I és una mica complicat ja quan tens fills, estar tant temps fora... Els grans, els fills... Com es diu el teu esquiador sec? N'he tingut molts, però amb el que vaig estar més anys es deia Dani. Es diu. Dani. Dani Esquiva. Alguna pregunta más? ¿Es él? Llamaban la otra. Es pot firmar la camiseta? Sí, tant. Penseu que amb això del viatge una cosa molt important quan estàs guiant esquiadors cecs és el llenguatge que fas servir. Has de fer servir poques paraules, però han de ser paraules precises. Una paraula que està totalment prohibida quan estàs guiant un esquiador cec és la paraula cuidado. Quan dius cuidado, dius, ostres, perill. Però si no informes de quin és el perill, pots crear una situació crítica, perquè aleshores l'esquiador no sap què es pot trobar. Si es trobarà un canvi de neu, si xocarà contra alguna cosa, un arbre o una cosa. Sí. Has de tenir un llenguatge molt diferent. Sempre has de dir esquerra o dreta o cap on has d'anar. El d'allò, para. O el cuidado, quan dius cuidado es bloqueja. La gent es costuma a bloquejar. Imagineu-vos vosaltres. Us tapeu els ulls, aneu caminant i dieu, cuidado. Cuidado a què? Heu d'anar en compte amb el llenguatge. Paraules com cap aquí, cap allà, allà on, a l'esquerra, a la dreta... Alguna vegada t'has enfadat amb l'esquiador? Sí, moltes, però de bon rotllo, Clar, quan no fa el que vols que faci, o hi ha dies que tot surt bé, però hi ha dies que surten les coses malament, no? Que fas amb l'esquiador, fas amb tu mateix, amb el que l'esquiador també s'acaba amb tu. Però bueno, és normal. Igual que l'entrenador s'enfada amb el jugador.
Això és tot. Moltes gràcies.